Doncs sí, la veritat és que sí, ho portava desitjant des de fa temps. Al principi d'estiu semblava que ja ho anava a fer, però hi van haver unes complicacions i fins ara no m'he pogut afegir amb tots els companys, però ho estava desitjant. Vull dir, el club que m'he criat des de petit, amb el que més sentiments he tingut, el club que m'ha donat l'oportunitat d'entrar en el futbol professional i tornar ara amb aquest projecte que hi ha i amb aquesta ambició personal que tinc de voler aconseguir coses maques amb aquest gran equip. Doncs ara mateix la veritat és que amb més competència el lateral, que sé que hi ha l'Aaron, un rival de posició molt complicat, però la veritat és que donar la màxima entrega en cada entreno, en cada partit, la meva ambició, competitivitat per tal de fer-me en un lloc i aportar el màxim possible per aconseguir els màxims objectius. Doncs la veritat és que torno amb un recorregut pel món del futbol, amb aquesta experiència a Atenes, que ha sigut maca, poder aconseguir un títol, poder tornar-me un altre cop a sentir després durant 2 anys sense lesions, sense problemes. I jo crec que torno aquí amb més experiència, amb més constància, mentalment molt més preparat i amb les ganes de quan era petit de menjar-te el món. Sí, la veritat és que sí, vull dir, l'any passat anava seguint i el que destacava sobretot d'aquest equip era la constància, el bloc, perquè al final guanyàvem molts partits perquè era un equip unit, que sabia aprofitar les seves ocasions, que no deixaven a l'equip rival, o sigui, no concedien oportunitats fàcilment i per això van acabar 8ens a punt d'entrar a Europa.